tenim una hora per davant, a partir d'aquí és tot molt obert, ens agradaria que vosaltres, públic, participéssiu. Teniu els quatre ponents aquí i, per tant, sense cap tipus d'ordre, en principi, voldríem iniciar ja un torn de paraula. No sé si hi ha un micròfon pel públic, crec que no, però crec que la sala hi ajudarà a que ens puguem escoltar tots plegats. Per tant, algú que vulgui ser el primer, el primer costa molt, sempre. Mira, el Pau. Sí, sí, sí. Mitjanes petites, com Tarragona, que són cada vegades. Però també és cert que hi ha molts sectors, el sector músic, el sector que cadascú necessita, o els creadors sobretot, no? I també els consumidors, no? Tenir... Això té a veure també amb un tema de massa crítica, i amb un tema de que si veieu que és possible que les coses puguin articular a nivell local, articulables a nivell territorial, però d'una manera o altra, que Tarragona pugui ser Puig de Castells, pugui ser Reus o Mars Escèniques, sense tampoc, vull dir, sense ser un sèrie de monocultius, sinó ser espais compartits per un territori més ampli, no? Des d'un punt de vista així, regional, territorial, metropolità, com ho veieu. Això també té a veure amb el cine, no? Però són moltes vegades gent de Tarragona que al final el que està demanant és un espai que potser està a Montsant, o que està en un altre lloc, no? Si una ciutat com la nostra, i d'altres, poden fer de ròtula d'aquest tipus de coses. Com veieu? Començo jo que anava... Jo crec que Tarragona és una ciutat gran. Sí, sí, una ciutat gran. Perquè les ciutats són grans o petites en funció de dues coses. El número de la població, el pes de la ciutat en el territori i el pes de la ciutat en la tradició del país. I Tarragona és una ciutat gran. Ho és. I ha d'actuar com a tal. Ha d'actuar amb el convenciment que és una ciutat gran. A veure, hi ha dos tipus de consumidor. El consumidor local i el consumidor nacional. Tarragona i qualsevol lloc, ha d'oferir al seu consumidor local productes de tots els gèneres majoritàriament demanats. Però ha d'oferir al consumidor nacional uns productes d'un gènere. És a dir, Tarragona ha de tenir durant l'any música de tot tipus per als seus ciutadans, però ha de tenir també alguna vegada a l'any una música d'un tipus molt concentrada i ha de decidir de quin tipus perquè vinguin els ciutadans de fora. És a dir, el d'Olot no vindrà a Tarragona cada dissabte a un concert, vindrà a un que li ofereixis. I jo crec que l'exemple és els festivals d'estiu de Tarragona, el Camp de Mart, que són l'exemple més clar d'allò que no s'ha de fer. Està claríssim, Van néixer en el franquisme, perquè, bueno, però és igual. Aleshores, allò què és? Està pensat només pel consum del tarragoní. D'un tarragoní que el que vol sortir és a la nit a un lloc fresc. Si en lloc de fer allò es fes cinema a la fresca, que és molt més barat, hi aniria el mateix tipus de gent. Per tant, o agafes el Festival d'Estiu de Tarragona i el fas desaparèixer i el reconverteixes en coses que els tarragonins poden anar a consumir l'estiu a la fresca, que sortirà més barat o en faràs moltes més al mateix preu, o dius, no, jo reconverteixo això en, no sé, en el festival de, no sé, de circ, de música clàssica, de rock sinfònic, de música electrònica, de teatre, i dius, no, perquè jo el que faig ja no és perquè vinguin els tarragonins, és perquè vull ser, durant aquells dies, la capital catalana d'aquest gènere. Llavors te decideixes. El tarragoní té dret a consumir de tot. I la ciutat té l'obligació d'esdevenir capital d'alguna cosa. Llavors has de buscar
l'equilibri. El que no pot ser és el festival d'estiu, que no és ni consum intern, això és un exemple clar del que no pots fer, diria. Sí, sí, absolutament d'acord, i a més, i una mica amb la línia de... jo me'n recordo un any que l'alcalde em va dir de fer el pregó de la festa major, i el vaig fer. Després hi havia un sopar, i en aquest sopar vaig veure els alcaldes de tota la comarca. Jo diria que és l'únic cop a l'any que l'Ajuntament té algun tipus de relació amb la comarca. És molt exagerat això que dic, eh? Però que l'Ajuntament agraeix a la comarca, que la comarca existeixi. Comarca, el camp... Vull dir, és evident, Catalunya té 950 pobles. El 80% de la població viu en 120 d'aquests pobles. Ai, el 80% amb 120 i el 20% amb 800 d'aquestes pobles. És impossible mantenir una política tan activa amb totes les poblacions, fins i tot amb les 120. Diguéssim. Per tant, és evident que hi ha d'haver línies de col·laboració amb les poblacions properes i llunyanes. Diguéssim. I per tant... el radi aquest de 30 quilòmetres que parlem de Reus, Tarragona, Valls, Vendrell, doncs, ha de jugar conjuntament. I segur que competirem amb alguna cosa. I algun dia farem una obra que el dissabte la farem en un lloc i el diumenge en un altre. I els programadors es posaran nerviosos perquè ells no l'han pogut fer primer. I llavors, segur que algunes coses... Però hi ha d'haver un tipus de joc conjunt que digui, a part del consum intern, el que no podem fer és els dos competir pel mateix tipus de personal a nivell nacional en moments semblants, diguéssim, no? I això, bueno, per tant, no es pot fer una aposta per la totalitat com se fa, eh? Vull dir, una mica, no, tot no ho podem fer. És qüestió de prioritzar, de segmentar, de veure la teva població a què és més propera, per veure quines mancances... No ho sé, en definitiva, fer política. No, ens fa masses anys que hem renunciat a fer política. L'altre dia ho deia en un altre fòrum. Quan amb un polític li demanes una cosa i et diu hòstia, és que els serveis jurídics no m'ho passaran, el que li has de dir és, escolta, canvia de serveis jurídics, busca't un servei jurídic que intenti fer això que estem parlant tu i jo de sentit comú. I masses vegades penso que la política està al servei dels serveis jurídics i els economistes, bàsicament, de les institucions. Quan algú em diu això, se'ls ha de dir això, canvia'ls. Canvia'ls. I s'aprofita normalment de serveis jurídics i administratius per negar possibilitats, diguéssim. És curiós. Estava pensant, vosaltres, clar, teniu una mirada molt més des del consum cultural que fa el ciutadà o l'oferta cultural que fa l'administració vers el ciutadà. Clar, la meva mirada és més els usos que fan els professionals del territori per a fer productes culturals, no? I en aquest sentit, jo ara pensava, les sinergies que hi ha dins Catalunya són extraordinàries a nivell de filmacions. Del nombre de rodatges que vam comptabilitzar l'any passat, que són uns 900 produccions fora de la ciutat de Barcelona, que en fa 3.300 o una barbaritat, és molt curiós perquè pràcticament 200 produccions van passar per més d'un municipi de Catalunya. És a dir, el professional que està treballant aquí, que sap i que fa servir els recursos del territori, ho té claríssim, i parlen un dia en la Txell i l'altre dia amb l'Helena del Prat i l'altre dia no sé què, i per ells el camí, la comunicació entre un lloc i l'altre és natural i és fàcil i tots són part d'aquesta mateixa xarxa de recursos que es poden aprofitar, no? Ara pensava, no sé si això es podria estendre a altres camps o de quina manera es podria fer, però amb l'audiovisual és veritablement extraordinari com suma el fet de ser molts territoris petits i diferents, però que col·laboren i que pots passar d'un lloc a l'altre i és un trànsit fluid i comú i a més molt valorat, no? És una de les coses, quan venen productores internacionals, el fet de poder tenir diversos escenaris en un territori, en el fons, tan petit com és Catalunya, és un dels avantatges que tenim, no? En aquest sentit, no sé...
Sí. Crec que nosaltres no ens veiem com a competidors, sinó com a col·laboradors. Totalment. L'exemple és com quan vam anar amb el de la Filmòfis a l'Hospitalet, vam anar al Saló del Cinema, i anàvem els dos junts a vendre'ns o a donar-nos a conèixer. Això, dius, d'una estratègia comercial seria impensable, perquè tu diries, és que tu xafes l'altre. No, no, jo he apuntat una cosa que deia el Miquel abans, no? Que deia la competitivitat i la col·laboració són conceptes complementaris. Jo que penso que en el nostre cas, quan parlem d'escenaris de rodatge i de la manera com treballem dins la Catalunya Film Commission, això està claríssim, no? Som una xarxa de competidors, és cert, però de col·laboradors, i sabem que allà on no arriba un pot arribar l'altre, i en el fons el que estem fent és una oferta global, i el nostre usuari agraeix aquesta fluïdesa i aquesta col·laboració entre competidors, perquè és avantatjosa per ells, no? Sí, Miquel, ja diràs, eh? Però jo crec que, a més, hi ha una qüestió diferencial. És que vosaltres no sou competidors. És a dir, per fer una pel·lícula, és a dir, primer, vosaltres no decidiu. No decidiu, decideix el productor. I el guionista i el director diu, ara vull fer una pel·lícula que vagi d'això. Per tant, diguem-ne, la decisió inicial, que no és el mateix que d'un programador municipal, que és el primer que pren la decisió, aleshores diu, vull fer una pel·lícula que una road movie, que hi hagi neu i hi hagi platja, doncs bé, clar, això, diguem-ne... No? I per altra banda, no sou competidors en el sentit també que, diguem-ne, el producte no varia molt si la platja és la de Torredembarra o la platja és de l'Ametlla de Mar. I en canvi, clar, quan estem parlant des de la concepció de l'oferta cultural, aquí sí que hi ha una competició. Hi ha una competició en el sentit que, clar, no és el mateix que tu facis l'oferta, que la faci l'altra, que faci la mateixa oferta dos, però llavors, segurament el que deia jo abans és que si tenim la ment per sobre de tot, doncs sí que podem aprofitar les sinergies i les competicions, eh? I això és evident. Però a vegades també és molt... És una línia fina. Sí, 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 és molt d'allòs. És el joc de Toronto i Girona, de la gent que sortia i deia, ostres, no m'he vist. No, clar, que això és també, ostres, no he vist el meu territori. Perquè clar, tu saps que han vingut a filmar A, veus la imatge a vegades i dius, no ho reconeixes, clar, sí, perquè hi ha un acte de creació, que és la transformació del territori també. Interrompo una mica, em penso, el debat, però sí que hi ha hagut una cosa de la que deus tenir tota la raó, Josep, amb el que has dit, però que m'he quedat sorprès, sobretot per la rotunditat en què ho has afirmat, que és el tema del fracàs dels Jocs Mediterranis. Clar, trobo que és... Fes una enquesta, Miquel, aquí. No, però trobo, en fi, esclar, de veritat que no conec gens l'esdeveniment, ni sé els escenaris, ni els esports, ni com aniran les coses, però trobo molt, molt, diguem-ne, en fi, greu, trobo, tu, que, esclar, que, esclar, això... des del punt de vista de, diguem-ne, de recursos ocupats, esmerçats, i des del punt de vista de possibilitat de donar imatges, és un esdeveniment transcendent, però hauria de ser-ho, diguem-ne. I llavors, el fet de que, a priori, ja hi hagi una avaluació com aquesta, ostres, a mi, en fi, m'ha sobtat i em sap molt de greu, perquè... Fem una prova. Els últims on van ser? Els últims, els mediterranis, devien ser, no ho sé perquè no em sé ni els olímpics, però devien ser probablement per la riba sud del Mediterrani, eh? No ho sap ningú. No ho sap ningú. Però, escolteu, aviam. El tema, ara, esclar... Jo no ho sé, eh? Escolta, no es pot... No, un esdeveniment com aquest,
com aquest, que no sé ni quants atletes ni quants ni desconec la dimensió, de veritat, però el que és evident és que no es pot jutjar només, diem-ne, per l'anomenada, o sigui, quedaran poc o molt en instal·lacions, s'haurà, quedarà... No, és que el problema és que... No, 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 no. Miquel, he estat suau del que pensa la gent de la sala, eh? Bé, doncs llavors, escolta'm, llavors, si això és així, vol dir que s'ha fet molt malament. Que s'ha fet molt malament i que s'han fet i que, escolteu, i aquests són errors que no es regalen, no es resolen per desgràcia, això és un hàndicap, molt important, eh? Si això mereix aquesta valoració i res més, eh? Jo no pretenc, diguem-ne, fregar sobre la ferida que ja veig que hi ha obert en el tema, senzillament com a, en fi, com a forant i m'ha sorprès i ja veig i em sap greu perquè sé el que suposa això en termes d'esforç, de recursos, no només econòmics, de recursos humans que estan preparant coses i que saben que malgrat que es pugui semblar petit, organitzar una competició esportiva d'aquesta magnitud comporta una quantitat d'esforç extraordinari, perquè després els que vindran aquí voldran que tot, i millor que no acabi sent contraproduent, vull dir, malament si resulta que els llocs d'entrenament no estan com tocava o que els hotels no tenen la... o no sé què, diem-ne, o sigui que per tant, diem, els riscos també són molt alts, els riscos són molt alts, perquè és un element que pot jugar a favor, però també, per desgràcia, pot ser que hagis fet l'esforç i acabi penalitzant, I escolteu, no pretenc això convertir-ho, perquè veig que feu cara de funeral als alguns. En tot cas, suggereixo als organitzadors que les properes jornades de reflexió està molt clar quin és el tema, O si voleu podem començar avui, fem una marató fins demà, però crec que no. En tot cas, per respectar els torns de paraula, els temes són molt interessants i, de fet, està molt bé que hi hagin intervencions des d'aquí, des de la taula, però per mantenir una mica d'ordre, de demanar la paraula l'Oriol i si us sembla em aneu aixecant el dit, ho intento i... Una mica de resposta al que hem dit dels jocs de per què no funcionen, a donar la clau al Pep abans de la seva intervenció quan ha dit que aquests grans esdeveniments han de buscar en primer lloc l'empatia de la població i aquí realment no es va buscar, es va forjar en despatxos i es va anar directament a aconseguir-los, no? Però sense buscar si la població li interessava excessivament o no, i hi havia regidors d'Esquerra, també tinc entès, aquí, això per un cantó. Ara la meva pregunta, en aquest mapa de Catalunya on es distribueixen les característiques culturals, és a dir, abans s'ha dit Reus es dedica més a la cosa escènica, Tarragona, no Plascat, no sé, m'invento, Primer, existeix aquest mapa? Segon, per què no s'ha publicitat prou? Per què la gent del territori no sap què li correspon a casa seva, no? I ja està. Si existeix el mapa i per què no s'ha publicitat? A veure, jo diria que els mapes tothom els fa. N'hi ha un munt de mapes, no? Hi ha des d'un mapa que fa algú amb un despatx a la Generalitat que decideix on hi ha apostes estratègiques de festivals i coses així, coses que es fan conjunta, amb certa empatia. Vull dir que de mapes n'hi ha... Jo l'aposta que a Reus hi hagi una aposta per les arts escèniques i per tant si és a Reus no cal que sigui aquí, en absolut, Vull dir, no. I entre altres coses... perquè aquestes apostes varien. I Reus hi va ser durant un temps, però no hi és ara. Per tant, vull dir, com que això canvia, doncs no està bé pontificar sobre quines són. Ara, sí que és important que si a 13 quilòmetres hi ha una aposta estratègica, aquí es tingui en compte que hi és. I per tant, el joc que tu has de fer no pot ser ni anar a la contra... per tant, és tenir-ho en compte. Com a Ajuntament, jo penso que l'Ajuntament de Tarragona aquest plantejament se l'havia de fer,
i ja està. I, no, no, no. I buscar, no sé, com això que se n'hi diuen puntes del mercat, no? Allò que sí. Exacte. Jo això del mercat no m'agrada gens, eh? El mercat, a mi em recordo anar a comprar mitjons i anar a calçotets i de llonces, i això de que s'utilitzi el mercat, el client, els productes, el consum, són paraules que m'esveren. Vull dir, penso que bàsicament això de la cultura és una cosa encara molt artesanal, i per tant d'anar a la botigueta, m'agrada més la botiga de barri, que llavors, que cada vegada n'hi ha menys també, i així. Però d'alguna manera jo diria que els mapes es fan, i el que s'ha de tenir en compte sempre és què passa al teu entorn. Vull dir, viure amb la idea de que ets isolat, que els teus clients són els teus i prou, i així, és una rocada. I això s'ha fet durant massa vegades, massa gent, diguéssim, no? I penso, la reclamació era aquesta, eh? Pensar que no som sols i treballem conjuntament amb coses i compartim determinats projectes que se'n poden compartir un munt. Bueno, tenim gent, aquí hi ha 125.000 habitants, o 130, a Reus n'hi deu haver 100, a Valls, hòstia, estem parlant d'una capacitat metropolitana importantíssima. Cony, doncs aprofitem-la, bueno, jo recordo, mentre es feia el trapeci a Reus, determinades propostes aquí de fer circ aquell cap de setmana, aquí, al Metropol. Dius, hòstia, doncs com a mínim parla tu amb els de Reus, fes porta alguna companyia de la caber, no ho sé, doncs bueno, no? Amb alguna manera dir, els hi fotrem. Bueno, això passa, però pues no cal. Sí. Mònica. Parlàvem, me'n recollia un parell de les idees que hem dit abans, parlàvem de la massa crítica, no? De la gent que hi ha, la ciutadania, i hem parlat de la quarta pota del benestar, que jo no puc estar més d'acord, que la cultura realment ha de ser la quarta pota. Però també ha sortit aquí la reflexió de que si toques qualsevol de les altres potes, aquí es munta un espectacle, eh? Ara ens trobarem que s'haurà de tancar alguna línia d'alguna escola de P3 i veureu com tindrem totes les famílies de la zona manifestant-se i queixant-se. I no parlem ja de si pretenguessis tancar una residència, però dèiem, tanques un teatre i no passa res, no? Llavors, clar, jo aquí m'ha fet una reflexió. Hem treballat prou bé al saber crear consumidors de cultura, que està molt bé que parlem de l'oferta, no? Que fem, quina oferta fem com a ciutat, si mai arribem a decidir quines polítiques culturals, si les arribem a decidir dintre'ns, de dir quines polítiques culturals fem o quin tipus d'especialitat o de prioritat triem, però hem de treballar això. Penseu que aquest tema encara del consum, no? De realment tenim a la gent convençuda de que ha de fer un consum cultural també, i això per on ho podríem enfocar? No sé si és una pregunta que us resulta fàcil o no. També és cert que la consciència de la gent que tenia drets a la salut i drets a l'educació va tardar molt. És a dir, sempre hi ha una minoria que exigeix el dret, una resposta institucional que el fa primer voluntari, després l'acaba fent universal, i al cap del temps hi ha la consciència social de que realment és universal. Per tant, estem parlant de la cultura com a dret social de suficient poc temps com perquè la societat hagi assumit que ho és, eh? Perquè, diguem-ne, durant el segle XX es van tancar un munt d'escoles un munt de vegades i ningú deia res, perquè no hi havia aquesta sensació. Va. Això és una. L'altra és que, a diferència dels altres potes del benestar, el consumidor de cultura el consumidor de cultura esdevé crític quan realment gaudeix cultura. Perquè el gaudi de la cultura, el consum, i dic gaudi per no dir consum, però el consum, el gaudi, l'utilització de la cultura et crea crític, et forma com a persona crítica. Aquí hi ha un petit problema, que és que hi ha una part molt important dels poders que no li interessa. És a dir, per què Convergència no va fer política cultural durant molts anys a la Generalitat? Per molts motius, però un dels quals era perquè no li interessava ideològicament. A veure, per què va tardar molt temps en fer-se l'educació universal? Perquè no interessava ideològicament a una part important del poder social. Per què es va tardar
molt de temps a fer la salut universal? Doncs fins que es va passar de no ser on el capitalisme, i el capitalisme necessitava que els obrers no es posessin malalts. I per tant, sempre hi ha un poder. Bé, diguem-ne, per això ens han fet d'esquerres i no ens han fet de dretes. I aleshores hem de ser conscients que sempre tindrem davant una paret, que és una paret ideològica, una paret del status quo, que et dirà no. Et dirà, és millor el Festival d'Estiu de Tarragona que un no sé què de rec. I per això la nostra feina des de les polítiques que podem tirar endavant en les institucions en les quals tenim incidència és molt bona part la creació d'aquesta consciència crítica. I jo per això deia, no ens oblidéssim de l'individu a l'hora de parlar de cultura, perquè és en el treball individual, més que en el col·lectiu, que és la consciència crítica de cada individu que acaba repercutint després a la consciència social col·lectiva. Ara no ens desesperem. Tancaran línies de P3 i sortirà una part petita dels pares a queixar-se. La majoria no sortiran. La majoria no sortiran. Ara encara, La majoria no sortiran. Jo pensava, des del punt de vista audiovisual o de creació de producte audiovisual, és molt curiós que, jo diria que entorn del 20-25% de les produccions que hi va haver a Catalunya l'any passat són exercicis acadèmics o curtmetratges. O sigui, això vol dir que hi ha molta gent que està fent creació audiovisual. Sí que és cert que el que no hi ha potser són prou plataformes de difusió perquè aquest producte després arribi al públic, però en tot cas aquesta massa crítica de creadors existeix i és viva i és un tipus de producció que, si més no, mirant els números del que es fa, aquesta és una producció que creix i que a mi em sembla superimportant que creixi, no? Perquè és el que està donant la base de futurs professionals. Sí que és veritat que falta potser on s'ensenyarà tot això. L'arribar, no? Al públic, no? Aquesta connexió entre producció i públic. Però... I sí que hi ha una part, perdona, hi ha una part que sí que fa demanda, però potser sembla que hi ha una part, doncs això, que no estem acostumats, no? Pel que dèiem, perquè hi ha hagut molts anys que no s'hagi ofert, no? Per exemple, lligant ara amb la Madalle, Carlota, ara m'ha vingut de sobte, Aquí a Tarragona no hi ha, diguem-ne, escoles audiovisuals tan potents com altres llocs. El Vigues va intentar muntar-ne una a Reus, que després va fer-la mitja Tarragona, però va posar malalt. Però sí que hi ha centres d'FP que hi ha coses. I no estan malament vist. Ara se m'estava acudint per punyetera casualitat, pam, i vés a saber, dius, clar, què els hi passa a aquests centres d'FP amb els nanos que fan audiovisual? No sé, ha passat pel Pere Martell aquí a Tarragona, hi ha gent que fa audiovisual. I fan productes que no estan malament vist. Què els hi falta? El canal de distribució. Ja el tenim? No tenim una tele pública? No tenim una tele pública? No estem parlant d'un ensenyament públic? Això, a Barcelona es fa. Barcelona té un programa específic on s'emeten projectes d'estudiants. Ja està. Se m'acaba de passar ara del cap d'insult. Sí. Com que no m'agrada parlar de consum, m'ha agradat la paraula de Gaudí, jo penso que i com que ja sóc gran, fa 40 anys que sento el mateix, que és que això de la cultura, per realment avançar, s'ha de vincular amb l'escola. Però és que fa 40 anys que ho sento, i jo encara no he vist ningú que realment fes l'aposta aquesta de vincular-la o no, en què els nens tinguin esprit creatiu, esprit crític, llavors... Doncs hòstia, que ho fas. Vull dir, que el que es pugui fer, que es faci ja, però que no m'ho segueixin repetint. Perquè, vull dir, sempre tothom ho diu. És que això, l'única solució és vincular-ho via educació, via escola i així. Doncs si és aquesta, que ho facin. I si no ho és, fem un altre sistema, diguéssim. Però també és responsabilitat nostra com a pares, no? Sí. Crear consumidors culturals, i perdó que digui consumidors, però al final és això, que a la nena li agradi llegir un conte o veure una pel·lícula o anar al circ, és més el pare que l'escola que ho ha de fer, jo crec, Tot, ja, vull dir, amb la qüestió de l'educació té molta importància el pare, sobretot els pares. Els pares. I amb l'ensenyament té importància l'escola. Amb el tema escola, molt recent, és que és una petita cosa que té amb l'escola, una classe de nens de 2 anys i mig, algun de fotografies, i aquest nen agafa la foto i comença a passar amb el dit
Pensa que ocorre... Això és la majoria de crios de l'escola, eh? El raro és que girava la fulla. Sí, sí, sí. Jo tinc l'educació fent un poc a casa, també té molt a veure. Té molt a veure. Que tinguin comptes, que tinguin de petit, que tinguin... Però sempre has de tenir en compte una cosa. Ells sempre tenen raó. Les noves generacions sempre tenen raó. Aquí el problema és que l'escola encara li havia donat en format no digital, amb el nen. No. I el problema és que... És a dir, sempre tenen raó. És un tema d'equilibris, Pep. Això, no. Suposo que el nen que tindrà més tendència que va llegint serà el nen que tindrà comptes que la seva, suposo. Jo vull dir-te que un dels altres problemes de les polítiques culturals que sovint els gestors polítics culturals són massa carrinclons. Massa carrinclons respecte al que és els gustos dels consumidors generals i especialment el que la política cultural ha de mimar, que és els gustos dels nous consumidors. I llavors, clar, normalment el polític pretén fer, així com el profe d'insti pretén que l'alumne sigui com ell era quan era alumne, no, eh? Dius que ara no fas aquell, eh? Per què ho ha de fer? No? Però sí, com el profe intenta que l'alumne sigui com ell era, o com ell hagués volgut, un drama d'aquests de psiquiatre, sovint el regidor de cultura programa allò que a ell li agrada. I dius, hòstia, i normalment, el regidor de cultura, l'experiència Tarragona és exemplar, no és ni tan sols el més modern dels regidors. No és ni tan sols, és clar. Ara m'està aquí fora fent el cafè, em comentava l'Oriol, doncs un dels intents museístics del nou regidor de cultura de Tarragona. No? La voluntat museística seva. El Museu de la Setmana Santa. Esclar, home, Tarragona! Llavors jo he dit ràpidament, hi ha coses que no s'han de museïtzar, que no cal. I en veu baixa, per exemple, els castells. Que ara, segurament ja no és moment de museïtzar. Ara és moment d'un centre de documentació, un centre de pràctiques, no sé què, però museïtzar. Segurament ja no és moment. I la Setmana Santa de l'Oriol, doncs és que està museïtzada a Tarragona. Hi ha moltes esglésies. Doncs fes un recorregut. Sí. Però si el regidor vol fer el Museu de Setmana Santa, el farà. Bé, primer el Xavi anava, sí, després el Jordi. Jo tinc dues preguntes. Una per en Josep Bargalló i també per qui, si vulgui afegir a contestar-la, és, has parlat en el teu cinquè ingredient de la recepta, el crear una marca de ciutat, establir un relat de la ciutat, una història curteta, parsimoniosa, que ens expliqui què som, que ens presenti, que ens distingeixi, etc. I que sigui compartida, que sigui legítima, que sigui acceptada. Per qui l'ha de crear, aquest relat? I ja sé que la pregunta és molt fàcil de fer. Qui i com s'ha de crear aquest relat? Perquè amb l'exemple que tu mateix has posat del fracàs pronosticat dels jocs, si entreveu que el com és molt important perquè acabi sent una història compartida o acabi sent una història imposada. Llavors, qui són els agents que han de fer? Per exemple, els jocs, eh? Jo crec que els jocs, ara, avui, la ciutat els assumiria com a seus, no com allò que fan els de l'Ajuntament, eh? Perquè ara és allò que diuen els ajuntaments que volen fer, ui, no arribarà a temps, eh? Ara és el resum és aquest. La ciutat assumiria els jocs com a seus ara en aquests moments si l'Ajuntament fes un discurs de dir som una ciutat del Mediterrani, som una capital mediterrània, com a capital mediterrània ens preocupem pel Mediterrani, per tant som una ciutat que reflexiona sobre la pau, som una ciutat que reflexiona sobre els refugiats, som una ciutat que acull refugiats, som una mostra de com la democràcia, la pluralitat pot millorar el Mediterrani, i com a mostra d'això oferim al Mediterrani uns jocs, que són uns jocs d'acollida. Jo crec que en aquests moments un discurs d'aquest tipus podria fer que la ciutat es revertís i digués, ostres, doncs és veritat, això que fem és una... som això. Això sé, aquest discurs s'ha de fer des de... s'ha de subministrar des del talent de la ciutat i s'ha d'assumir
i vendre des de les institucions de la ciutat. Els que poden vendre. El que ha de fer el discurs és el talent de la ciutat, és de la gent que hi ha a la ciutat, a les entitats, però que hi ha de sortir un dia i dir això ha de ser Ballesteros, i clar, si no t'ho creus. I som ciutat mediterrània, som ciutat històrica mediterrània, som tradició de democràcia, som ciutat que reflexiona amb la pau, som ciutat que aposta per la pau, som ciutat que vol ser capital de Mediterrània. Ho som perquè tenim un dels ports més importants de Mediterrània, però ho som també, i al final dic, i ho som perquè tindrem els Jocs, que és una demostració de pau, germanor, esports, no sé què, un rotllo, ja, però som-hi tots, perquè en aquests moments que el Mediterrani s'ho està passant molt malament, els Jocs poden ser un bri d'esperança. Fes un discurs d'aquest ben fet, i surts convençut, i agafes els clubs esportius i els dius, vosaltres sou els protagonistes, i agafes els del Tàrrec o aquest, que és el club aquest d'allò, i dius, no sé què, i la gent s'ho comença a menjar. Si només surts dient, no sé si arribarem a temps a fer el pavelló, el personal diu, pues no ho facis. Escolta, si em permets, un matís de totes maneres, jo crec que ha d'anar per aquí un dia el Pep, però és un tema molt delicat, eh? Penseu que en aquest tipus de discursos fàcilment poden ser entesos de manera contradictòria, és a dir, que la població pensi que d'uns valors que són compartits els polítics volen fer-ne patrimoni personal. I dic perquè avui no tenim temps de parlar-ne, eh? Jo vaig fer un llibret que es diu El Fòrum de les Cultures, una oportunitat desaprofitada. Eh? I un dels motius de que es desaprofités i de que això hagi quedat, com sembla que vosaltres dieu que quedarà als Jocs Mediterranis, és que els alcaldes, bueno, el Pasqual Maragall, perquè bueno, ara entraríem en detall, si voleu, ja entrarem, eh? No, sobre això ho vaig documentat. Però que sobretot l'alcalde Clos, que el va succeir, va aparèixer, diguem-ne, amb un discurs que sonava fals, m'enteneu? Llavors, amb un discurs tacticista. Eh? Aleshores, això és molt important, però quan és autèntic, eh? Quan resulta que el que el fa, diguem-ne, s'ho creu, eh? Porta la camisa castellera, el mocador i tot allò, i se'l veu allà, doncs, el veu el diumenge, no? I que en aquests temes, esclar, perdoneu-me que m'allargui, no t'això, però m'ha fet pensar algunes coses que dieu. Penseu que a mi fa un mes em van fer una entrevista al Globo. El Globo és la cadena internacional més important del Brasil, la cadena de televisió més important, quan encara no havia passat els últims esdeveniments que polaritzaven l'atenció. Jo, pel que sigui, per desfacció d'altres companys, m'he convertit en canal que arriben. I llavors, quan tios que vinguin aquí encara a preguntar als Jocs de Barcelona, escolti, no hi havia internet, i els primers telèfons mòbils que jo els vaig estrenar a Barcelona eren amb una bandolera així, hi havia aquí una capsa de fusta, la destapaves i sortia un telèfon fantàstic, diguem-ne, amb un cable d'això, eh? I només tenia cobertura a la Vila Olímpica, i què feu? Hosti, sí, em sentiu? Sí, hosti, no fotis. Llavors, l'èxit que es parli als Jocs de Barcelona, en el fons, és un símptoma del fracàs dels Jocs. Del fracàs dels Jocs Olímpics. Que hagin de venir a Barcelona. Després que han tingut 5 edicions més, i que hagin de venir a Barcelona per fer propaganda de que a Rio de Janeiro els Jocs transformaran la ciutat, doncs és una prova de fracàs d'aquest esdeveniment, eh? Perquè, escolta, s'ha fet a Pequín, s'ha fet a Londres, s'ha fet a Atlanta, s'ha fet a Atlanta, no? Jo penso que Barcelona va tenir la sort, i això és cert, va tenir la sort. O sigui, s'atribueixen sempre amb aquests casos. La imatge sempre simplifica molt, i s'acaba tot donant blanc o negre, per desgràcia, eh? I no hi ha matisos, oi? No es diu que, casualment, 2 anys després dels Jocs de Barcelona es van inventar el low-cost aeri. Això no en parla ningú. No diu que es van multiplicar per 10 les possibilitats que tenien els europeus de venir a Barcelona a passar un cap de setmana. Això era impensable el 92, i el 94 va ser possible.
Això no es diu que vam viure els últims jocs en què encara no s'havia trencat el monopoli televisiu i per tant no hi haurà cap més jocs en el món tan vistos com els de Barcelona, perquè ara, doncs, llavors hi havia dos canals, enteneu? Ja n'hi ha, no es diu que el fenomen dels creuers, doncs, és perquè hi havia un port en capacitat de rebre'ls, i sobretot no es diu que al segle XX no quedava cap ciutat al món, aglomeració de 4 milions d'habitants, que tingués 4 quilòmetres de platja i fos inaccessible perquè hi havia una tanca. O sigui, hi havia una tanca, 4 milions de persones a darrere, i no, això al segle XX no existia. Des del començament del segle XX això havia desaparegut. Llavors, en el cas de Barcelona passen un conjunt de coses, i ara no em vull allargar, que molt simplificadament han quedat, s'ha transformat, els Jocs Olímpics han transformat Barcelona. Si voleu, no vull allargar-me ni ser pesat, però que el meu missatge amb aquests del Globo és dir, escolteu, allà a la platja, et fan una entrevista allà a la platja, al fons al mar i la sonada, amb ulleres de sol, tal, fantàstic. I quan els hi vas dient... perdoneu, una anècdota divertida. Em van preguntar per les senyeres que hi havia als balcons. Dic, miri, això és un altre dels motius de l'èxit dels Jocs. Dic, perquè aquí, escolta, hi ha un dèficit de reconeixement internacional. Hi ha un dèficit i la gent vol ser reconeguda. Mantenir això també va ajudar a l'èxit dels Jocs. Però vull dir que quan si entréssim en detall, us interessés el tema, per descomptat, no? El que te n'adones és que a Barcelona es va produir un seguit de fets que van coincidir, que en part són del potencial de la ciutat i en part no tenien res a veure, que són coincidents i que van coincidir en un període de temps i que, esclar, llavors dius, hosti, això, i quan els dius, no, escolteu, el Rio, no, Barcelona, no, el Rio és molt més conegut de tota la vida que el que era Barcelona l'any 80, per tant, no espereu que feu un salt, Londres no ha fet cap salt, però ha fet els Jocs Olímpics, no? Perquè ja, tu ja hi eres, eh? Llavors... els fenòmens aquests i amb els Jocs, els Jocs Mediterranis tindran repercussió, alguna o altra, encara que i a l'escala que sigui, vull dir que si assumim que això serà un fracàs, pensem-nos-ho bé, perquè jo crec que no és bo per Tarragona que això vagi d'aquesta manera, i que per tant, doncs, sigui a través del discurs que proposa el Pep o sigui a través d'alguna cosa, el que no convé és que vaja, seria molt negatiu per Tarragona que al seu nivell, diem, això passés, diem-ne, i fos assumit com el fòrum de les cultures, seria molt negatiu, molt. I Jordi, me'n consta que estava convidat el regidor de Cultura. No sé si ho diran perquè no ha vingut, però... Es va disculpar ahir, em va disculpar. Volia venir, però no tenia... Hauríem tingut oportunitat, en tot cas, de dir-li totes aquestes coses. No tenim cap dubte que li direu, no? Sí, no, li arribarà, no, serà fàcil. Estan, perdona, a Barcelona decidint si es presenten a les eleccions espanyoles o no. Per altra banda, simple referència amb el tema dels Jocs, precisament el que ha passat aquí a Tarragona és que s'ha volgut fer, diguéssim, en una altra escala, mimetitzar Barcelona en aquest sentit, per dir, bueno, és que aquí hi haurà un llegat, hi haurà la gran transformació, podrem fer moltes coses, i això s'ha volgut fer d'una forma a nivell pseudo-laboratori per uns inexperts i incompetents en tota la línia, i la proposta que se'ls va fer en el seu moment és dir, escolta, fem una consulta, que era la gran excusa precisament per crear el relat, aquest relat que vosaltres dieu, és a dir, un relat sincer i un relat que es podia d'alguna forma aclar dintre de la societat. No que fossin, diguéssim, la idea de quatre polítics el que eren a l'Ajuntament, que dibuixen una possibilitat, una acció, sinó que realment hi hagués hagut aquest debat. I a partir d'aquí era allò de dir, fes la consulta i guanya-la, és a dir, fes la consulta i d'alguna manera engresques a la societat per dir endavant i, per tant, assumint els riscos que això ens implica, sobretot a nivell econòmic. Però no era això el que volia dir. El que volia dir era, referint-me amb el que
Mira, jo crec que moltes vegades quan alguna cosa no va bé li diem això ho ha d'arreglar l'escola. Jo soc de la branca aquesta, no? I llavors dius, escolta'm, l'escola no arregla res. Vull dir, aquella idea romàntica dels anys 30 de que transformarem la societat a través de l'escola, avui en dia això, vull dir, no, ja està traspassat, no? És a dir, no transformarem la societat a través de l'escola, l'escola és molt necessària, l'escola no farem indústria, no farem cultura, no farem, oblideu-vos, a través de l'escola, no serà l'escola el que faci, i la prova la tenim, és que tenim una població molt ben formada, però se'n va a Alemanya, se'n va a Anglaterra, se'n va a l'altra punta del món a treballar, i aquí només produïm gent preparada. Per tant, tenim un èxit escolar, tenim una escola que ho fa bé, però qui falta? Doncs l'empresari, la iniciativa, la conxorxa social, diguéssim, per tirar endavant voler fer cultura. Falta, per exemple, un projecte educatiu de ciutat com Déu mana, en què d'alguna forma parli o estructuri un pla cultural que parli i estructuri la ciutat i que hi hagi aquest tipus de polítiques. Jo fugiria molt, sobretot, i us ho demano, en tot cas, en general, dir-li, escolta, això ho arreglarem a través de l'escola o podem arreglar-ho a través de l'escola, perquè fa 40 anys que s'està dient repetidament i precisament per i ja s'han fet moltes coses. A veure, la divulgació a Tarragona sobre les festes de Santa Tecla, és a dir, al mes de setembre, totes les escoles de Santa Tecla, i puc comprovar ara que estic a Torredembarra també, que algun dia he proposat que vinguin a buscar perquè vagis a alguna escola. Però a la policia no li dic que vingui a buscar. Però aprofitant, dic, escolta, dic, no, l'altre dia, precisament, un tema anecdòtic, home, dic, si aquí a Torredembarra teniu el geni del ball parlat. Per tant, no tan sols això, sinó a nivell de comarca i que en tot cas es fa capital, és a dir, sí treballa. Per tant, simplement us volia fer aquest apunt i dir que un dels jocs mediterranis doncs és això, vull dir, tenim una sort en tot cas. Teníem programat el pla A, B, C, D, i hem arribat al pla R. I et vull... D'acord, vull dir, quan ho he dit és perquè és un exemple recurrent que es diu, que s'utilitza i entre altres coses perquè s'han fet coses ben fetes i coses molt mal fetes. Jo vaig estar 5 anys al TNC i el TNC tenia un servei educatiu pel qual dels 100.000 espectadors que passaven, o 120.000 espectadors que passaven pel TNC, resulta que 40 i pico eren escolars. Un dels problemes és que els fotíem amb un autobús, els portàvem a veure coses que no els interessaven gens. I que normalment una de les coses que passa amb els nanos, amb els espectadors de teatre, és que els fan anar a veure teatre quan són nens, que deixen d'anar-hi quan ja són adolescents i que no tornen. I que no tornen perquè hem vist coses molt dolentes. Les primeres, molt dolentes, molt poc adequades. I teníem un servei educatiu, teníem 5 persones o 6 treballant per això. Llavors, i d'això, hòstia, llavors, el teatre, a les escoles, no pot ser que sigui només anar a veure un espectacle al TNC, un altre al Metropol, i això ha acabat sent l'activitat de teatre a les escoles i n'hi ha moltes que és això. I per això volia dir que no, estic d'acord, no s'ha de deixar... Les escoles poden fer coses, segur, però no, que no m'agradaria tornar a sentir que aquesta és la solució. No? I el teatre a les escoles, en canvi, hi ha experiències, com deies tu, al contrari, al Priorat... Sí, a la Conca. I al Priorat també, que des de dues comarques fan... 20 i pico d'anys, 30, no sé, al teatre a l'escola i a la Priorat, ho sé, i el Jordi sap més la Conca, totes les escoles del Priorat participen, totes les escoles del Priorat porten 25 anys fent una obra de teatre, treballant-la, fent-la, representant-la, i un dia a l'any s'ajunten tots, cada any en un poble diferent del Priorat, i fan les obres. El millor escriptor és el que he llegit de petit. Sí, sí.
I segur que el millor consumidor de teatre és el que de petit n'ha fet, i s'ho ha passat bé fent-lo. No que l'han enviat al Nacional a un rotllo insubordable. No, no, el que ha fet una obra dolenta, però que l'ha fet, segurament. Sí, sí, sí. Eh? Puc dir una cosa en aquesta línia? Per tancar una llança a favor de l'escola, en Jordi. Que no tot ho podem fer a l'escola, però carai, els que estem a l'escola defensem el que fem. Sí, sí, tant. Que és veritat que ara, que això parlàvem l'altre dia, fa 3 anys que s'ha arrencat això de l'impuls lector, amb la idea que tothom llegeixi, llegeixin cada dia a l'escola, i llegeixin lliurement i puguin portar el llibre de casa, llegir a l'escola, o puguin llegir un llibre orientat des de l'escola, fins i tot se va combinant, que això també hem d'esperar una mica, a veure amb els anys quin fruit dona, perquè ara en 3 anys encara no podem saber si estem fent nous lectors o no, però sí que la idea és que, clar, potser amb tot tampoc no podem fer, algun lloc ho fa en teatre, aquí a la ciutat ho fa bastant amb lectura, i, però bueno, que esperem una mica, no?, a veure si aquesta cada llegada està aquí, d'aquí 10 anys, si són lectors o no són lectors, no?, una mica, doncs és una porta que sí que des de l'escola sí que ja s'obre, no?, però clar, és això, tampoc no podem fer tot, cada recaient a l'escola. Tenim un avantatge, mai teníem una generació que llegís tant com l'actual generació jove, llegeixen més dels que havia llegit mai ningú. Dius que llegeixen mòbil. Escolta, llegir és llegir, eh? L'acte de llegir és l'acte de llegir. Per tant, tenim una generació que llegeix més de la que havia llegit mai ningú. Per tant, ens ha de ser més fàcil portar-los a llegir allò que creiem que han de llegir, perquè llegir ja ho fan. Però ens ha de ser més fàcil. Segurament, però, que com que ja estan llegint a partir d'uns formats, els hem de portar a llegir allò que creiem que han de llegir sense moure'ls dels seus formats, la majoria de vegades. Perquè si els movem dels formats, potser desaprenen el seu hàbit de lector. Però, complicat. I l'avantatge de l'audiovisual és que és un format que els és molt proper, que també es llegeix, que també es llegeix, i que podem treballar molt. Una gramàtica que s'aprèn realment, sí, sí. L'aprenen molt ràpid. Molt ràpid, a part després de les iniciatives que hi ha cinema a l'escola i de més, que bueno, això és tot un camp interessantíssim, eh? Però bueno, altre capítol. Bé, alguna més intervencions, Xavi? Abans, parlant a la pausa amb en Josep Rodon, estàvem comentant sobre els castells, el fet de que la majoria de societats tenen doncs els seus rituals, els seus atributs, les seves celebracions, els seus folclores, expressions culturals, i que amb totes les diferències contextuals que es vulguin són aproximadament equiparables, però n'hi ha algunes, molt poques, que sembla que estiguin tocades per una vareta i que tenen alguna cosa extraordinària, única, que sembla que objectivament indiscutible, doncs són una obra d'art universal. I en aquest cas els castells es distingeixen de qualsevol, al meu entendre, i crec que l'entendre de més persones aquí, es distingeixen de qualsevol altra manifestació, perquè són molt especials per la dificultat, per la barreja de valors que pressuposen, per la història, etc. I barrejant-ho amb el tema d'abans del relat, que en aquesta ciutat és particularment rellevant, no només perquè no el tenim, sinó perquè és molt difícil tenir-lo, perquè entre Altafulla i la Canonja, com a límits municipals, tenim 20 quilòmetres de distància i molta més distància social encara, el fet de construir un relat és una cosa difícil i els castells podrien ser un d'aquests ingredients fonamentals d'aquest relat o d'aquesta marca de terror. Visionant una mica el potencial que tenen els castells, com s'ha comentat abans, com ha comentat en Miquel, d'exportació, i que jo crec que la majoria de nosaltres pensem que d'aquí 50 anys o 100 anys hi haurà colles castelleres arreu del món, en llocs molt inversemblants a les d'ara, potser ja val la pena començar a pensar quin serà l'esdeveniment, el certamen que els aglutinarà. O bé el dia de la commemoració, o bé el dia de la cooperació amb jornades descentralitzades, o bé el dia del concurs de Tarragona, però com un fenomen internacional. No sé si sobre aquest futur esdeveniment, que no sé quina forma tindrà, ateses les característiques dels castells, perquè els castells també fan de mal mobilitzar a llargues distàncies, són molta gent. Què és el que d'aquí 50 anys o d'aquí 100 anys servirà per celebrar la Diada Castellera i quines possibilitats té Tarragona, que en el fons és la pregunta que m'estic fent, per poder capitalitzar una mica aquest esdeveniment? Mira, això no fa de molt mal contestar. Pensa que els castells, essencialment, eren iguals ara
que a començaments del 19, és a dir, les estructures almenys de 3, de 2 i de Pilar, que eren les que llavors es feien, el 4 apareix ja més tard. Per tant, diguem-ne, allò ja hi era, i diguem, el fet físic de la gent enfilant-se i de, doncs, ja hi era, i per les fotografies que ja hi ha des de... des de mitjans del 19 es veu que s'assemblava molt al que ara, eh? I això era igual, i en canvi en 200 anys ha passat de tot, ha passat de tot. Per tant, la resposta, i perdoneu que ara és que això és el que m'estic ocupant de treballar en aquests moments, és a dir, de, això com és que ha hagut, bueno, és perquè han canviat els que ho fan, les motivacions i la manera com ho fan, i sobretot perquè han canviat les preferències socials en relació a això. O sigui, el que canvien són els castells. En 200 anys els castells són iguals. En canvi, han passat uns daltabaixos fantàstics que són molt bonics, uns punts de reflexió fantàstics. Llavors, per tant, diem-ne, si els castells ara són tan importants, diem-ne, han fet el salt que han fet, i per què es fan castells a Sants, tu? A Sants. Hòstia, que fort. Doncs se'n fan perquè els castells tenen, ofereixen, repetir, hauria de dir allò al mitjo també, jo ara, en aquest moment, ofereixen un producte que ha desaparegut al mercat, diguem-ne, eh? O sigui, ara dic el cas ja més local. Per què? Doncs perquè una cosa molt semblant als castells l'oferia l'excursionisme, el cant coral només quan era petit, eh? O sigui, perquè eren activitats familiars que es feien, no tenien l'èpica castellera, però els cors de... avui dia en el meu barri almenys no et pots acostar amb un cor si no tens 5 cursos de música, eh? Abans s'agafava tothom, eh? I el UEC, que és la Unió Excursionista de Catalunya del meu barri, no hi pots anar-hi perquè t'has d'apuntar al trekking o l'excursió de Sant Miquel del Fai, ja no se'n fan, eh? Ja no se'n fan, oi? M'enteneu? Llavors, si els castells han triomfat a Sants, és perquè ofereixen un tipus d'activitat associativa que havia desaparegut. I a més hi afegeixen una èpica. Per tant, una cosa que era impensable d'això, doncs, i ara resulta que aquesta entitat que ha sortit fa 23 anys és l'entitat que mou més gent i més important en un barri que té 200 i escaig d'entitats, un barri amb una tradició associativa brutal, oi? Llavors, per tant, jo crec que els castells no són una moda, crec que els castells responen, l'expansió dels castells respon a unes necessitats de fons que té la nostra societat, i per això penso que s'internacionalitzaran. La pas que també ara m'allargaria molt, eh? Hi ha una massa crítica, hi ha una colla de problemes a l'hora de generalitzar-ho, oi? Per tant, jo diria que el camí en aquest moment és una mica, és una mica el de analitzar el fenomen. Si no som capaços de normal, és a dir, si sortim el programa, si es fa mal un casteller en sèrio, sortim el programa al cuní i ens fumen llenya, tu, però que no saps com, llavors bueno, doncs aquí tenim un problema gros, oi? Que no sabem com resoldre, oi? i unes tensions internes, per dir només un dels temes que he dit. Per tant, la meva opinió és que això és un diamant en brut, això dels castells. És un diamant d'una potència extraordinària, però que no està adequat en aquests moments, encara, diem-ne, a les demandes de la societat actual i de la... ha prosperat, s'ha adaptat, però només en part, només en part. Viu una mica encara de prestat, del públic... En fi, està en un procés de transició interessantíssim. Per tant, la meva recomanació per Tarragona, l'he fet abans, és, escolta, en aquests moments el que més podem fer perquè
aprofitar aquesta oportunitat que tu deies, que és, en fi, abans ho he dit del Pep també, escolta, els castells s'han convertit en un fet visualment universal, eh? Tu no sé quanta gent vindrà al concurs acreditada, vull dir, això ja hi és, eh? Llavors, el que s'ha creat un discurs sobre els valors, que jo crec que és, ha estat útil perquè és un document subscrit, però aquest document dels valors el diem però no ens l'acabem de creure, eh? O sigui, uns quants de bona fe sí, eh? Però moltes colles no hi participen, eh? Escolteu, llavors... Per tant, la meva sensació és de que en aquest terreny el millor que pot fer Tarragona és fer un esforç, diguem-ne, que en aquest moment jo aconsellaria que durant un parell o tres d'anys estigui centrat en la reflexió. En quins punts forts tenim, quins punts dèbils, com podem arreglar les debilitats que tenim, sens dubte, diem-ne, que no podem... com podem ajudar i apretar, perquè tampoc és normal, encara tenim ocultació, a dintre les pròpies colles, Quan algú es fa mal de veritat, que es fa mal de veritat la gent, es tendeix a ocultar, no de cara en fora, que per descomptat, sinó... l'ocultació interna, de dir no en parlem, no ve, no fa dies que no ve, no sé què, no, llavors, per tant, escolta'm, no diria que anem amb una sabata i una espardenya, això no és cert, anem forts, però, escolta'm, aquest producte s'ha de perfilar. I llavors, jo el que proposo és convertir Tarragona en el laboratori de, que ha de ser un laboratori d'idees, per convertir aquest producte que ja li veiem, que ja té aquesta potència sense haver-hi pensat massa, i només a base de... per convertir-lo en un producte acabat, que no ens passi com va passar l'any 65 a Jorba Preciada, que volien fer propaganda a base de fer un concurs de castells i van acabar havent-ho de tancar perquè allò no es venia, esclar, allò no venia allà a Barcelona, desentonava. Llavors, nosaltres el que jo crec que hem de fer és aquest esforç de reflexió, l'hem de fer amb llibertat, sense ser condicionats per les colles, s'ha de fer desentonar. I poder definir aquests paràmetres i llavors aprofitar una cosa que ja tenim, que és el concurs, que és una, això ja existeix, ja, és una plataforma brutal que ja té d'això, aprofitar això, no només perquè sigui un dia fantàstic i que es vegin sortir amb el New York Times i Microsoft faci propaganda amb aquella foto, sinó que aprofitem el Google, perquè molts d'aquests que veuen les imatges del New York Times deuen pensar que cobrem encara, per entendre'ns, que cobrem per fer això. I o sigui que els temes de fons, doncs, està bé, però no m'ho acabo de creure. Hi ha un document de valors que diuen, sí, va, segons qui, va, sí, bueno, això és la propaganda, no sé què, en fi, el producte, diguem-ne, s'ha d'acabar d'afinar i la plataforma de llançament la tenim, i la teniu vosaltres, vaja, no, la tenim. Per tant, la meva recomanació, hauríem de fer mitja dotzena d'encàrrecs seriosos, que en part els he apuntat, diguem-ne, i hauríem de posar, no aquest concurs, el que ve, perquè al moment que fem allò, muntéssim al voltant un entorn en el que féssim venir no només a retratar i a veure, per cert, espero que les grades siguin més, no donin la imatge aquest any que van donar en l'últim d'això, i per tant que les samarretes i els cartells i tot això desapareguin. Per mi el tema està això, amb un parell d'anys hauríem de tenir que el concurs que ve no fos un tema de discussió a la comissió assessora entre si el 5 de 9 li donem d'això i si l'hem de fer 20 minuts o 22, sinó que la reflexió diu, escolta, d'aquí 2 anys hem de llançar els castells des d'aquí a Tarragona, aprofitant el concurs, els hem de llançar com una eina del que són, com una eina associativa amb un potencial extraordinari que pot ser expandit
i expedit de la manera que jo crec, no d'una manera, i no vull fer crítiques a ningú, però en aquests models internacionals doncs hi ha de tot, eh? I ara m'allargaria, eh? Bueno, però una cosa, només. A veure, com ho diré? Sí, però. Primer però. Hòstia, que la gent que faci aquest ell s'ho passi bé. I no els hi posem damunt el pes de la reflexió ni el pes de la defensa de valors. O sigui, que s'ho passi bé. I que si convé mamar una miqueta, doncs que ho facin. És a dir, sí, però no alterem. No alterem. És a dir, la gent que fa castells no té cap culpa del món, ni dels problemes del món, ni dels problemes associatius del món, no té cap culpa, eh? I per tant, deix que facin castells. Per tant, sí, sí el que diu el Miquel, però no... És a dir, ara no pretenguem que els de Sant Pere i Sant Pau no sé què, eh? No pretenguem. Ni pretenguem que Sant Pere i Sant Pau siguin la jove. Ni que... també hi Sant Pere i Sant Pau, és perfecte. Són com són, això una. I segona, sí, però ara tenim els Jocs Olímpics, els hem de fer molt bé. Jo vull dir el concurs, eh? No. Concurs. No intentem fer el fòrum. No intentem fer el fòrum. Si tenim els Jocs Olímpics, que estan molt bé, els hem de fer cada cop millor. Tenim la sort que no ens hem de barallar a veure on se fa cada dos anys els Jocs Olímpics, que es fan cada dos anys a Tarragona. Són els Jocs Olímpics dels Castells. Tenim cada dos anys els Jocs Olímpics dels Castells a Tarragona, és un avantatge. No hem de fer comprar cap corrupte perquè ens els doni. Els diners els podem gastar en els Jocs, no cal gastar-los en els corruptes. Perfecte. I tenim la sort de fer cada any els dos Jocs Olímpics. Hem de millorar els Jocs Olímpics i hem de millorar la realitat que ens permet fer-los, per tant, el retorn del món de casteller, i hem d'ajudar-hi, i són capital. Però no caiguéssim en l'error de pretendre fer el fòrum. Jo vaig estar fa uns quants anys amb gent de Hugo Chávez, a Caracas, i els vaig dir, escolta, quina ideologia teniu? I em van dir, hòstia, no ho sabem. Diu, perquè les esquerres llatinoamericanes s'han enfonsat a base d'hòsties d'ideologia. Diu, nosaltres farem una cosa, pobres no ho aconseguiran, però farem una cosa, triomfarem. I quan hàgim triomfat, decidirem amb quina ideologia. Va, no pobres no hi arribaran, però és veritat, han durat més anys que els altres perquè no s'han hostiat per ideologia. S'han hostiat per la llibertat d'expressió i per altres coses menors. Però vull dir-te que el món casteller està format per una gent que no els hi ha, que és com l'escola, no els hi hem de posar més motxilles de les que tenen, els hem d'ajudar. Tarragona és la capital castellera. Tenim un Tarragona. Tarragona ha triomfat amb el concurs perquè està magnànima, perquè ha ofert el concurs a tot el món casteller i perquè el món casteller bé es troba no a Tarragona, sinó a la capital del món casteller. La gent que actua a la plaça de Baus troba que la jove no actua a casa, que els xiquets no actuen a casa, que tothom actua a casa. Per això el concurs triomfa. Perquè si la gent vingués i es trobés que actua a casa de la jove, ja no s'ha fet. Si em permeteu, una petita anècdota sobre el món del casteller. Jo desconec, estic aprenent moltíssim, però que em sobta que sigui tan complex tot el món del casteller, quan des de fora es percep com aquest símbol, no, d'una activitat que és d'unió, que és de valors, que és de força, i se'ns demana, i aquí ve l'anècdota, no? Des de produccions xineses, vam tenir l'any passat uns xinesos fent una pel·lícula que van demanar una cosa castellera, els dels 8 apellidos catalanes, uns alemanys que no sé què, la imatge dels castellers com a projecció del que és Catalunya i el que significa internacionalment està claríssima i demanada. I, clar, ara tot aquest conflicte subjacent, jo estic al·lucinant, eh? No, és un, n'hi ha un munt, eh? Estic com descobrint... Tenim un problema perquè a la taula hi ha dues persones molt vinculades al castell i un pare de casteller, i per tant... I els que desconeixem... Per això, dir que els castells precisament és una de les coses que Tarragona s'està portant més bé. Vull dir que n'estem parlant com una cosa i segurament, amb tots els problemes i amb totes les discussions, és un dels temes
que jo diria més consens hi ha entre colles, institucions i de llonses a l'hora de fer les coses. Són altres que tenim segurament molts problemes a l'hora de gestionar. I arrel de la pregunta, em preocupa molt poc d'aquí 100 anys, que, a mi, vull dir, francament, vull dir, és la història a mi em serveix únicament si per entendre el present. A mi, la història, a mi, vull dir, si la història és merament una recreació, llavors, i no em serveix, no m'interessa per res. Per tant, d'aquí 100 anys els hi servirà segurament les discussions que teníem ara per entendre-ho llavors, no? Però possiblement no tindrà res a veure amb la forma que entenem ara, fora de que els castells se seguiran fent uns sobre els altres, com a principis del XIX, i amb molt poc, però el grau d'organització o com funcionarà, estic segur que no tindrà res a veure, i possiblement això de les diades com a tal o la diada principal no sé, o existirà o no, però vull dir, per tant, vull dir que no m'agradaria treballar a tant temps vista i exigir-li als ajuntaments que pensin què collons hem de fer perquè d'aquí 100 anys, vull dir, una aquesta, vull dir, no. I llavors només una cosa, quan el Miquel mostrava la seva preocupació pel que passa, pels accidents, de com es tracta, amb el circ passa exactament el mateix, No, quan la gent té molta cura quan entrena, quan assaja, però d'accidents n'hi ha. I no ho tenim solventat tampoc, i som un sector professional, però tampoc ho tenim solucionat. Majors d'edat. I de tot, Vull dir, per tant, que vull dir que determinades activitats això ho tenen, i és veritat que possiblement els espeòlegs o els alpinistes o així hi ha una certa, però també és una qüestió d'universalització de l'activitat. Vull dir, a mi, que a Tarragona, a Catalunya tenim 300 socis, trobar una mútua amb qui treballar que contempli cobertures mínimes semblants a la que... no la trobo, però no la trobo ni a cap preu. És a dir, no hi ha ningú que vulgui arriscar per 300 persones, qualsevol preu, podria dir assequible, o suficient, diguéssim. Però és que és igual, tampoc. Jo els dic, escolta, dieu-me quant val això, aquestes 6 cobertures, dieu-me quant val per 300 persones i no m'ho volen dir. La primera assegurança castellera va tenir un preu que era la requalificació dels terrenys per la construcció d'una fàbrica d'una empresa de begudes. Clar, però penseu que té un univers d'uns 20.000, no sé, 20.000 castellers? No, són uns 12.000 il·luminats. Bueno. Ara, gent que passa, doncs clar, és que el número aquest de castells, bueno, ara entraríem ja en technicalities, diguem-ne 8.000. Però això dels castells que deia el Fred, jo vaig començar fent de cronista casteller, de periodista crític casteller, i em vaig passar cap d'un temps a l'historiador casteller. Perquè jo tinc clar, els castells puc ser el que ha passat. I puc reflexionar per què ha passat el que ha passat, i a vegades potser... Però què passarà si jo hagués dit el que passarà fa 5 anys, fa 10, fa 15, fa 20, fa 25? Perquè jo vaig començar a fer castells el 1975. Pam, pam, pam. L'hagués cagat sempre. No hagués encertat mai el que ha passat. Mai. Estic absolutament convençut. Sé el que pensava del futur i sé que el futur ha estat diferent sempre. I va ser un dia que vaig dir, para, prou, d'historiador, tu, està de puta mare. Ja va, no, puta mare, ja discuteixes si era primer la vella o les joves. Però bueno, som-hi. Això ho podem discutir. Molt bé, crec que ho podríem deixar aquí. En tot cas, el Pau Ricomà farà una petita cloenda de l'acte. Crec que el debat ha estat interessant, hi ha hagut aportacions molt bones. El Josep Bargallà ha fet una cosa molt perillosa, que és això de dir que la cultura és la quarta pota de l'estat del benestar. Va molt bé perquè pots fer comparatives amb altres coses, i a vegades dius, ostres, a partir d'aquí, quins són els caps culturals que ens tocarien en aquesta ciutat, no? Fent el comparatiu amb la sanitat, o quina és la ràtio d'alumnes que ens tocarien per cada una de les classes. Per tant, jo crec que
d'alguna manera hem donat valor a la cultura i crec que d'alguna manera els d'aquí majoritàriament ja en som militants d'aquest tema, però crec que hem de tenir la capacitat d'expansionar-ho. Gràcies Miquel, Carlota, Alfred i Josep per les aportacions i gràcies a vosaltres per la presència. El Pau farà la cloenda de l'acte. La veritat és que... Entra en plano, que entris en plano. Entra en plano. Estem parlant, això és tu, Mofis? No, la veritat és que, moltíssimes gràcies. Penso que totes les expectatives estan posades en aquest debat, estan superades. Vull dir, és un debat molt interessant. Com els debats amb gent interessant i que en saben, tenen més preguntes que els que no han començat. Per tant, hi ha uns quantes punts que jo volia que fossin una mica de conclusió o algo semblant, però evidentment era una pretensió inútil, perquè la conclusió és que cadascú té les seves i a més, com dic, hi ha uns temes molt oberts, no? Del que he dit abans, cada un dels ponents ja havia fet unes conclusions més que encertades, en tot cas fer alguns apunts del que heu dit ara amb el debat i tal. La col·laboració territorial, també en aquest camp, amb el camp de la cultura, es veu necessària i imprescindible. Col·laboració que anà sempre supeditada amb aquest doble equilibri de la necessitat de produir i de consumir localment amb una necessitat de projectar-nos més enllà i de traure nous públics i noves relacions al fora. Tema importantíssim, aquest tema de la identitat, que fa universal, que també a través de la imatge es fa que el món ens conegui, ja siguem atractius i que nosaltres mateixos ens reconeguem com a ciutat atractiva. A Tarragona, precisament, no han fet potser massa grans pel·lícules, han fet molts curtmetratges i molts anuncis. Però a Tarragona, si hi ha uns curiadors en calçotets, també ens agrada veure. Home, aquest anunci és mític, Pau. També ens agrada veure, vull dir que dintre de la dimensió, que potser no ha sigut tant de gran pel·lícula, també hem estat contents amb els anuncis, com l'anunci del campaner de Cristòfol Pallesa, amb les campanes per Cap d'Any, amb les patates blaves. Però tots recordem, no? Ens agrada veure'ns, ens agrada veure la gent, i ens agrada que la gent de Tarragona i la ciutat quedi bé, vull dir, som generosos tots, ens agrada que els nostres quedin bé, no? El tema de la cultura com a dret públic ha sortit, el problema que a vegades l'autoritat, ja que la cultura genera consciència crítica, en lloc d'afavorir, posa pals a les rodes i ajuda que aquesta cultura es banalitzi i no faci aquest pas d'identitat, universalitat, que tan necessari és. Vinculat també al tema de la cultura, del tema de debat, que és molt obert, però molt obert, que és la manera que l'escola ha d'intervenir amb el tema cultura. I pensant en l'escola, jo no només en l'escola, sinó també pensava en altres nivells d'escola, que a Tarragona vam tenir, per exemple, l'escola d'art dramàtic, el dia, el qual jo hi va estudiar, i molta gent que després ha anat... I realment ha sigut una escola que jo ara no sé com va això a nivell de percentatges estàndards, però jo crec que la gent que va treballar amb la gent que després, però que va estudiar amb la gent que després hi va acabar treballant d'una manera o altra és bastant significatiu i bastant interessant. Penso que és un tema que hauríem d'intentar reprendre i si fos coordinadament al tot el territori perquè ningú s'enfadi, seria fantàstic. Hi ha un tema, el tema de l'instrument, que he fet un comentari en el tema que els nens que no tenen comptes, que no estan acostumats a casa seva, tenen comptes, passen al dit. El Pep molt bé m'ho ha girat molt al tomb i dient que el que hem de fer és que la gent llegeixi a través del seu instrument. I aquí hi ha un punt de reflexió que jo em poso perquè realment tinc els meus dubtes, no? Que a Tarragona estem intentant explicar, o dient sempre, que som la ciutat que millor explica la història. I per mi que estem dient que t'explica la seva història ve a ser una mena de reconstrucció històrica a base de gent es disfressi i faci un dia. I donem l'esquena completament, aquest projecte dona l'esquena completament a les noves tecnologies, que vol dir que altres coses que pots consumir tu la història el dia que tu vulguis, o prendre-la, a l'hora que tu vulguis, la gent que vulguis, però cal que sigui un dia a l'any fent veure un espectacle. I jo crec que les coses que s'han de replantejar és que la manera d'explicar la història de la ciutat, i també passa per les noves tecnologies, entenc. Un tema també amb aquest trauma que tenim de capitalitat, no capitalitat, que és un trauma que suposo que ja és atàvic, i hi ha el tema dels castells, com m'havíeu dit. Penso que d'una manera o altra que Valls vagi definint com a bressol dels castells, nosaltres deixa el camp, per si són bressol, són la capital.
Però hi ha un fet important que també ve arreu del que heu dit, no? Del reconeixement dels altres, no? I hi ha una cosa que penso que és bastant, bastant significativa, i és que una pel·lícula que van fer, per ells molt important i molt sentida, que van fer els Gossos de Mataró, que explicaven el viatge a la Índia, que no recordo com era el nom del carrer i el número 1. Sí, no sé quin número, no? Que és on va actuar. És una pel·lícula que van fer just després de la mort de la Mariona, de la Camina de Fiadosos, doncs teníem programat fer un viatge a Anglaterra. Llavors va haver una sèrie d'intrets, assemblees, reunions, si fèiem el viatge, si no fèiem el viatge, si tancàvem la colla, i totes les possibilitats. I aquella pel·lícula havien dos marcs, un que era una reunió com de junta al seu local i l'altre una reunió que era de gent del món dels castells, que parlava de gent de Mataró, que es feia a les escales de la catedral. O sigui, Mataró va decidir que la visió des de fora, la visió que s'ha fet des de Tarragona, atorgar-li un paper de capitalitat. Llavors, o sigui, així que bueno, la gent que potser són de castells, sombrarà, que són de castells, entenem més, que és, diguem, aquesta Catalunya nova pel que fa als castells, aquesta part que s'ha anat afegint a la Catalunya més tradicional, o sona castellà, que d'una manera o altra diu si hem de fer alguna cosa des de la capital, aquesta és Tarragona, no? Ens assenyala. I penso que és un reconeixement que es deve, evidentment, pel concurs i per tota aquesta dinàmica, no? I només per acabar, ja que abans no he volgut dir res, perquè el tema dels jocs, hem vist que el Javi González va enviar malament i tenia molt de por, i penso que amb molt de sentit de que el debat d'avui anés a parlar de jocs, que no és el tema, jo penso que Miquel ha fet una cosa molt, molt bona, que és el que quasi tothom ha fet. Primer ha dit, el joc està molt bé. Llavors va dir, si no fos perquè no, si no fos perquè estan mal enfocats, si no fos perquè fatal, si no fos perquè acabin portant deutes, i aquest és el tema. Va dir, els jocs, quan se van sortir com a teoria, els jocs és una cosa com pot ser l'altra, que pot portar beneficis o prejudicis. Només depèn d'una cosa, que es faci bé o que es faci malament. I des de que es va... els jocs es va fer molt malament. I això em remunto també a un document que té Josep Miquel Abad, en una entrevista que té publicada, que trobes a Google, que explica, i tu sabràs millor que jo, s'explica veritats o mentides, però dic que quan se van fer els Jocs de Barcelona, bàsicament se van posar d'acord en dues coses importantíssimes. Una, en que no portés dèficit per la ciutat, que només no va portar dèficit, sinó que a més era l'excusa perquè era la infraestructura, etcètera, etcètera, digués a Tarragona, cosa que a Tarragona ja ho hem descartat, vull dir, Tarragona vincular jocs amb el tren, amb l'autovia, no sé què, ja està vinculat, això no serviran, segur que no, perquè... I l'altra era aconseguir des del primer moment la complicitat de totes les administracions, de tothom qui ha de portar. I diu que això va ser molt difícil, però que fins que no es va fer aquest pas, no es va fer. I a Tarragona és tot al revés. A Tarragona la complicitat de tota l'administració central de l'Estat no existia mai, i ara han fet passes fent veure que existia, dient que existia quan no existia. I ara es trobem amb un carrer sense sortida, que resulta que l'administració central no posa absolutament res, i llavors hi ha una sèrie d'administracions que paguen, i l'administració central no només no posa res, sinó que fa el negoci amb l'IVA tots els altres que estan pagant. I aquesta és la situació. Vull dir que és una mica diferent d'altres situacions. Perdoneu per acabar parlant del tema que no em tocava avui, però moltíssimes gràcies a tots per venir. A veure, això, dir que els castells precisament és una de les coses que Tarragona s'està portant més bé. Vull dir que n'estem parlant com una cosa i segurament, amb tots els problemes i amb totes les discussions, és un dels temes que jo diria més consens hi ha entre colles, institucions i de llonses a l'hora de fer les coses. Són altres que tenim segurament molts, molts problemes a l'hora de gestionar. I arrel de la pregunta, em preocupa molt poc d'aquí 100 anys, que, a mi, vull dir, francament, vull dir, és la història a mi em serveix únicament si per entendre el present. A mi, la història, a mi, vull dir, si la història és merament una recreació, llavors, i no em serveix, no m'interessa per res. Per tant, d'aquí 100 anys els hi servirà segurament les discussions que teníem ara per entendre-ho llavors, no? Però possiblement no tindrà res a veure amb la forma que entenem ara, fora de que els castells se seguiran fent uns sobre els altres, com a principis del XIX, i amb molt poc, però el grau d'organització o com funcionarà, estic segur que no tindrà res a veure, i possiblement això de les diades com a tal, o la diada principal,
no sé, o existirà o no, però vull dir, per tant, vull dir que no m'agradaria treballar a tant temps vista i exigir-li als ajuntaments que pensin què collons hem de fer perquè d'aquí 100 anys, vull dir, una aquesta, vull dir, no. I llavors només una cosa, quan el Miquel mostrava la seva preocupació pel que passa, pels accidents, de com es tracta, amb el circ passa exactament el mateix, No, quan la gent té molta cura quan entrena, quan assaja, però d'accidents n'hi ha i no ho tenim solventat tampoc, i som un sector professional, però tampoc ho tenim solucionat. Majors d'edat. I de tot, Vull dir, per tant, que determinades activitats això ho tenen i és veritat que possiblement els espeòlegs o els alpinistes o així hi ha una certa, però també és una qüestió d'universalització de l'activitat. Vull dir, a mi, que a Tarragona i a Catalunya tenim 300 socis, trobar una mútua amb qui treballar que contempli cobertures mínimes semblants a la que... no la trobo, però no la trobo ni a cap preu. És a dir, no hi ha ningú que vulgui arriscar per 300 persones, qualsevol preu, podria dir assequible, o suficient, diguéssim. Però és que és igual, tampoc. Jo els dic, escolta, dieu-me quant val això, aquestes 6 cobertures, dieu-me quant val per 300 persones i no m'ho volen dir. La primera assegurança castellera va tenir un preu que era la requalificació dels terrenys per la construcció d'una fàbrica d'una empresa de begudes. Clar, però penseu que té un univers d'uns 20.000, no sé, 20.000 castellers? No, són uns 12.000 mil·límetres. Bueno. Ara gent que passa, doncs clar, és que el número aquest de castells, bueno, ara entraríem ja en tecnicalities, diguem-ne 8.000. Però això dels castells que deia el Fred. Jo vaig començar fent de cronista casteller, de periodista crític casteller. I em vaig passar cap d'un temps a l'historiador casteller. Perquè jo dic, clar, els castells puc ser el que ha passat. I puc reflexionar per què ha passat el que ha passat i a vegades potser... Però què passarà si jo hagués dit el que passarà fa 5 anys, fa 10, fa 15, fa 20, fa 25? Perquè jo vaig començar a fer castells el 1975. Pam, pam, pam. L'hagués cagat sempre. No hagués encertat mai el que ha passat. Mai. Estic absolutament convençut. Sé el que pensava del futur i sé que el futur ha estat diferent sempre. I va ser on vaig dir, para, prou, d'historiador, tu, està de puta mare. Ja va, no, puta mare, ja discuteixes si era primer la vella o les joves. Però bueno, som-hi. Això ho podem discutir. Molt bé, crec que ho podríem deixar aquí.